En el capítol anterior... Així doncs, l'únic que teniu és l'Oriol? Xulo, eh? És un quadre mestre. Un què? No! T'he dit que era un quadre mestre. Tot el partit s'aguanta sobre aquesta imatge. Això suposa algun problema per tu? No, ja m'hi acostumaré. No és res que no féssim els comuns amb la Colau. Estoy buscando la entrada de plató. És aquesta. No, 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 todavía no domina el catalán, pero lo entiende. Ah, muy bien. No es tan difícil, ¿eh? Uy, no. El sábado es imposible. No, que dic que el català s'entén perfectament. Sí, sí, rubia natural. Em sembla que no m'ha entès. Estos ya son temas muy personales, caballero. Joder, Enrich, con lo bueno que eres haciendo la pelota y la poca mano que tienes con las mujeres. Escolteu, algú pot dir-me què passa amb les llistes d'espera dels hospitals? Ah, Elsa... Quim, em sap greu que hagis viscut enganyat. Si vols, ets lliure de marxar. Que fort. I jo que em pensava que el que era fals era el Consell de la República. Què dius? Com ha de ser fals el Consell de la República? Ho sentiu? Està ben grillat, aquest tio. Esas cares no eren normales. Eren cares de ràbia descontrolada. Aquesta frase és or. Díaz. Anna! Que guapa estàs! Oh, guapi, tu! Què fas aquí? Home, mira, he vingut a veure aquest mestre de la interpretació. I tu? Jo igual. La tècnica interpretativa de la gent 2607/LG és increïble, no? Té un dramatisme i un... Hòstia, una intensitat. Sí, sí. Antígona al seu costat és la puta festa dels súpers. Sisplau. Sí. Mira, aquí hi ha un error. Mira, aquí el guió diu que vaig a les llistes per Barcelona a les eleccions municipals i jo em presento per Barcelona per a les eleccions del Congrés. No, no, no. No, no, no. No, la candidata de Junts per Catalunya al Congrés per la demarcació de Barcelona és la Laura Borràs. Que no, que no, que recordo perfectament les reunions i em van dir que necessitaven una consellera per anar de número 2 d'un pres. Exacte, Jordi Sánchez i la Borràs. De todo este críptico idioma en el que hablan solo entendí Barcelona y yo me presento por Barcelona. ¿Me podía decir qué gag me toca? Sí, depèn de si et presentes per les eleccions municipals o per les del Congrés. Sí, yo soy partidaria de mantener el horario de invierno. No, digo que sí, Barcelona, municipales o Congreso. Ah, pues no sé. A mí Pablo me dejó un post-it donde ponía solo Barcelona y otro en el que ponía insultales. Ei, perdona, perdona una cosa. Sí. Em pots mirar quines llistes vaig? O, Municipals de Barcelona. Vale. No, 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 no pot ser. Jo crec que vaig a Europa perquè van dir no sé què d'Alemanya. No, et van dir que la teva número 2 seria l'alemany. Vale. Llavors, qui és l'avi que va a Europa? En Borrell. Vale, vale, ja està, ja està. O sigui, jo vaig Municipals contra les Rimades. No, les Rimades és la número 1 de Ciutadans per Barcelona al Congrés. Però no ets tu la de Ciutadans al Congrés? Capricornio. Disculpa, jo vaig a Europa, no? Ah, no, eren rumors. Finalment vas pels comuns de número 3 a la llista de l'ascens a les generals. Espera que m'ho apunto, perquè si no després no me'n recordaré. Passa'm el boli després, perquè jo ja no me'n recordo ara. M'has dit europees en Puigdemont? No, no. A veure, un moment, no, no. Tu ets d'esquerra i en Puigdemont és de la Crida. Cabrons! Ostres, ja us ho fareu. Ep, noi, no marxis. Jo, a quina llista estic? A cap, Enric. A cap. Si us assabenteu d'alguna cosa, estic aquí, eh? L'estan anant a buscar. Escolta, Pere, ja t'ho dic jo que pots prendre un cafè passades les 3 de la tarda. No cal que li preguntis al Junqueras. Segur? Bueno, millor m'espero.
Ja tornaré a trucar més tard. Escolteu, com a consellera de Justícia us he d'advertir d'una cosa. El govern està fent coses molt malament. Bravo! Bravo, visca! Però es pot saber què celebreu? Que ets la primera persona que diu que el govern està fent coses. Però coses il·legals, Quim. La fiscalia s'ha querellat contra tu per desobeir l'ordre de retirar llaços grocs. Hem de deixar de fer servir símbols polítics en període preelectoral o ens caurà una altra denúncia? Tranquil·la, hem tingut una idea. Bueno, sobretot ell. Canviarem els símbols prohibits per símbols legals. A veure, per començar, res de pancartes de llibertat presos polítics. Cap problema. Farem animals en globus simbolitzant les bèsties que estan tancades al zoo, privades de llibertat, com els nostres polítics. Res d'estelades a la Generalitat. Traurem les banderes, però ens farem uns vestits amb els colors de l'estelada. Jo no ho veig, no ho veig. Ah, no ho veus? Doncs els d'Esquerra sou especialistes en amagar l'estelada quan convé. I els llaços grocs? Res de llaços grocs. Tots portarem barrets grocs. I res de manifestacions per la independència. D'acord. Però a partir d'ara portaré unes sabates especials per demostrar que seguim caminant cap a la independència amb passes de gegant. I per tots aquells que es queixen que dic que el judici és una farsa, he trobat un símbol legal per expressar-ho. Catalans, catalanes, hem decidit defensar la nostra dignitat com a poble amb símbols que no ens podran prohibir. Els colors de l'estelada, el barret groc pels presos, les sabates per caminar tots junts cap a la llibertat. I això, que no sé què simbolitzava. Visca Catalunya! No puc creure. Estem fent el ridícul d'una manera espantosa. Són uns pallassos, tio! No, carinyo, no. Que no entens el simbolisme. Són uns pa-llaços amb ser trencada. Són uns pa-llaços grocs. Oh, que cracs! Jugada mestra! Jugada mestra! Le voy a meter a Torra un paquete más grande que el del negro de WhatsApp. Menuda cola, ¿no? Sí, sí, la que era así como... No, me refiero a lo de los juzgados, Carlos. No te preocupes, Inés. Que tengo el VIP. ¿Lo ves? Les hemos puesto tantas denuncias a los indepes que he sido cliente del mes los últimos 12 meses. Hombre, Carlos, un altre cop aquí. Què tal, els nens? Adoctrinados por la escuela catalana, como siempre. I què? Quin indepe toca denunciar aquesta vegada? Xxt, no m'ho digui. Roger Torrent per portar barba i semblar membre d'Estat Islàmic. Pues no, pero es buena, me la apunto. Venim a denunciar el president Torra per haver retirat els llaços grocs de la Generalitat? No ho entenc. Treure llaços no és cap delicte. De fet, és el que volien, haurien d'estar contents. Pues no, estoy cabreado porque no me puedo cabrear con Torra por no haberlos quitado. Y el no poder cabrearme me cabrea. Pobre Carlos. Ho veu? Com és un delicte? Quin delicte? Està claríssim. Delicte d'odi. De odio hacia mí, claro. Como me odian, quitan los lacitos amarillos para joder. Por lo tanto, denuncia al canto, venga. D'acord, serà un segon. De fet, ja tenim una plantilla feta. Només cal canviar el nom aquí, i si em signa aquí... Molt bé, perfecte. Següent! Venim a denunciar els indepes per a exhibir llaços grocs a la delegació de govern a Londres. No ho entenc. Els denuncien perquè els treuen i perquè no els treuen. Pues claro, porque me cabrea que haya lacitos amarillos. Pero si no hay lacitos amarillos, también me cabrea no poder cabrearme porque los hay. La qüestió és denunciar, oi? Venga, majo, ponme la foto de marzo. Y derecha, ¿eh? Que la de febrero la pusiste torcida.
Pedro! Què haces, Miquel? Celebrar que guanyaràs les eleccions! No has vist els diaris? Totes les enquestes et donen com a guanyador! I això s'ha de celebrar! Oh, què tenim aquí? Però seguro, eh? No serà com quan te prometí que el PSC tindria més peso en el PSOE. Seguríssim, Pedro! Mira, he fet un repàs de totes les enquestes i, a diferència de tu, els números no enganyen. Ja veuràs, seu, et faré un resum. En tenim 120 i per sumar la majoria, si els meus càlculs no em traeixen, en faltant 55. 15 dels indepes més 5 que sumen els bascos, 35 que té alcoletes, ja són 175. Fes una promesa, després te'n pots oblidar, perquè ara l'únic que ens importa és tenir el resultat. Aquest és el sistema per governar. Si no t'agrada, tinc més vies per pactar. Sí, en tenim 130 i afegim els del Rivera. El pacte pot ser possible sense Esquerra i JxCat. Vox resta Casado, li fa perdre diputats i no hi ha tripartit de dret. Perquè el vot s'ha fragmentat. Tu, Rajada, Andorra i també dels catalans. I així potser podràs atreure algun vot de Ciutadans. Aquest és el sistema per governar. No fica pillets quan sigui l'hora de pactar. Però miro altres enquestes i diu que Podemos baixa, ja no sumes per on anàvem. Sí, en falten 25. Sense el dels indepes i ni sumo 5 dels bascos, però merda, ara em balla 4 escons. Bé, podem canviar d'enquesta. Mira, bé, què diu aquesta? Diu que el pacte és possible, no ho dic jo, sinó el país. Fan regles de 3, resto d'aquí, en trec d'allà, me n'enduc 12 i suma 175. Amb indepes o amb Rivera, en això pots decidir. Sempre hi ha un possible pacte, no has pas de patir. Per on anava? Més enquestes favorables. La darrera estimació, tot això suma un o dos diputats més. Escó amunt, escó avall, prou t'anim a tocar. Fes-t'ho com vulguis, però jo vull, penso tenir el resultat. Se'l vaig sumant de mica en mica, al final s'omple la pica i acabarem tenint-ho tot ben controlat. M'ha estès aquí, madura allà, però no t'has pas de mullar. No hi ha cap pacte que s'escapi, al final sumaràs. Amb catalans o amb ciutadans, això estarà a les teves mans i al final segur que acabes governant. Queda-li amb indepes i també amb ciutadans, no sigui que els necessitis a l'hora de governar. Si dels meus principis no te n'agrada cap, en tinc uns altres, tal com diuen Groucho Marx. I queda-li amb indepes i també amb ciutadans, no sigui que els necessitis a l'hora de governar. Si dels meus principis no t'agrada cap, en tinc uns altres, tal com diuen Groucho Marx. T'ha quedat clar, Pedro? Perdón, Miquel, pero es que me ha parecido que me había salido otra cana. ¿Podrías volver a explicármelo desde el principio? ¡Hola, cariño! ¿Portes una pistola a la butxaca o és que t'alegres de veure'm? Duc una pistola a la butxaca. Què? Que duc una pistola. M'he fet de Vox! Són l'hòstia! Volen que la gent dugui armes pel carrer, que mola! Però, Miquel, tu ets tonto? Amaga això ara mateix que prendrem mal! Que no passa res, que porta el seguro... Ah! Ah, no, espera. Però com pots ser de Vox, Miquel? Però si tu ets independentista! És que ja no ho soc, ser indep era molt avorrit! Que si la revolució els somriures, que si un concert pels presos, que si una calçotada pels exiliats, però si després de les manis recollim la brossa, això és de Julais! Ara, si algú em cau malament, trec la pistola i llestos, eh! Ah! Que deixes de disparar, Miquel! Però si una arma facilita molt la vida. Mira, per exemple, te'n recordes aquell quadre que sempre volies que pengés però que a mi em feia mandra fer forats a la paret? Sí. Forat fet! Què més? L'armariet. És que no trobàvem la clau. Solucionat. Ni pany ni porta. Obert per sempre. La gata. És que sempre t'atabala quan estàs en gel? Miixeta! Espera un moment. Miixeta, on estàs? Miixeta! Ei, però què fas? Respecta'm, que sóc l'home de la casa, eh? Perdona? Què has dit? Ai, sí, aquesta és l'altra. Des que m'he fet de Vox, puc dir la primera tonteria que se'm passi pel cap sense anar borratxo. Si això ja ho feies abans. Sí, però l'endemà sempre havia de demanar perdó. Dóna'm l'arma, que tu no saps com funciona. Que això no és un pintallavis, carinyo, eh? Miquel! Mama, mira qui m'ha regalat el papa. Mira què sé fer. És un artista! Ha fet un smiley! Miquel, li has donat una arma a la nena? Sí, però és una arma infantil. Li he posat una enganxina de Frozen. Puc anar al parc amb la metralleta? Porfa! Clar que sí, carinyo. Miquel! Tens raó. Posa la jaqueta. I recorda, no disparis si abans no t'han disparat a tu. No sóc l'única persona normal? No vull armes a casa! Però no passa res, que no hi ha cap perill, perquè jo tinc punteries. Sí, home, però què dius? Com a les casetes de tir de la fira que no vas aconseguir mai ni un trist peluix. Perquè torcen el que no és expressament, són uns tramposos. Prou, Miquel, prou. Ara mateix torno les pistoles i no vull saber res d'armes ni de cap imbecilitat més a les de Vox. D'acord? Per què hi ha un cavall a l'habitació? He venut el cotxe, era massa vell. Ara anirem amb cavall a tot arreu, com la Bascal. Però, carinyo, no t'enfadis, que amb la nova normativa de la Colau és impossible circular per Barcelona. Carinyo,
Què, una copeta de conyac per treure'ns el disgust de sobre? Però, papa... Que sí, que no passa res. Quan mani Vox, els nens també podreu veure. I després, Josep Borrell perd els papers a Polònia. Stop it. Stop it, stupid. You are lying like a bellaco. The entrevista is finished. Please, minister. Please què, eh? Ahora please, no? Covesa, concessionari oficial Ford, us ofereix aquest espai. Como algunos ya habéis intuido, el presidente de la Generalidad será que a mí me salga de los c***. A ver quién me sale por ahí. Pipi, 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 a ver, ¡uy! ¡Ahí va, ahí va, ahí va, ahí va, ahí va, ahí va! Pero bueno, ¿pero qué tenemos aquí? ¡Un repartidor de pizza! L'independentisme va mentir als catalans? I tant. Una trola rere l'altra. És el que en termes jurídics es coneix com fotre la doblada. És un llatinisme. En aquest programa sempre busquem encara visions contraposades. Santi Vidal 2017, bona nit! Bona no, és una nit de p*** ara! L'any que ve serem independents i lligarem els gossos amb collars d'Swarovski i Europa ens menjarà la p***! ¡Venga, peña! Bueno, tampoco es para tanto. Cuando se trata de pensiones, todos los partidos se suben al carro. Es que no son només las pensiones. Mira. La demanda de igualdad de las mujeres se hace sentir hoy en toda España. ¡Feminismo al poder! Ho veus? L'Albert és com un camaleó. Sempre es mimetitza amb la causa que té més suports. Oh, qué guay. Que cada uno encuentre a un jubilado y viva con él todo el fin de semana. El lunes nos lo contamos. Y yo estuve con Felipe, un jubilado andaluz, y le va muy bien, la verdad. Así que se ha podido comprar un yate. Sí, y con lo que ahorré de gas natural. Vaya, vaya. Para que luego digan que la factura del gas está hinchada. ¿Y todo eso se lo paga con su pensión? Sí, y la mía tiene que ser de las más bajas, ¿eh? Porque no he trabajado en mi puta vida. Bona nit. Els líders del Partit Popular continuen elevant el to dels seus discursos de cara a les eleccions del mes vinent. No es veia tanta ràbia continguda en un polític des que Pablo Iglesias va descobrir que a casa seva només hi tenia 9 lavabos. Vamos a pedir a la Fiscalía que prohíba los lazos amarillos. Para siempre. Y vamos a denunciar a Quim Torra por desobediencia. ¡Que lo inhabiliten! Y digo más. Prohibiremos el color amarillo. Y que pongan a los mozos a pintar los plátanos de otro color. ¿Qué digo inhabilitado? Que metan a Torra en prisión, cadena perpetua. Y cerraremos TV3 y haremos que la Rahola vea 13TV. O peor, que salga en ella. Y 155 vitalicio y derecho de pernada sobre los funcionarios de la Generalidad. Y que Cataluña pase a llamarse España del Este. O mejor, Comunidad Autónoma de puta Cataluña! De fet, Casado i Álvarez de Toledo han anat pujant tant el to que les seves declaracions han passat a ser imperceptibles per l'oïda humana. Y vamos a prohibir todos los colores. Arrastraremos a Quim Torra por la plaza del pueblo tirada por caballos. Volaremos del mar a casa en guanya. Les proclames dels líders del PP han assolit freqüències tan agudes que només són audibles pels animals, fet que ha provocat migracions massives arreu del món. El més sorprenent, però, és que el missatge ha començat a quallar en alguns membres d'aquesta comunitat. TV3, manipula i adoctrina. Puigdemont, a prisió. Aquest nou discurs significa una renovació de l'estratègia dels populars, ja que, tradicionalment, sempre s'han trobat més còmodes en el baix to. Ostres, Quim, et trobaré tan a faltar. Per què? On vaig? Ai, senyor, que em foten a la presó ja! Aquests espanyols dels... No, Quim, sóc jo qui marxo. Te'n recordes de l'Ajuntament? Ah, és veritat. De fet, la nova consellera deu estar a punt d'arribar. Oh, mita-la, aquí la tenim. Meritxell Budó, la Garriga 1969. Alcaldessa d'aquesta població del Vallès Oriental i vicepresidenta de la Diputació de Barcelona. Llicenciada en farmàcia, van a les llistes de JunsPerCat el 21D amb el número 32. I tot això ho sé,
perquè l'admiro molt i l'he escollit jo, personalment. Perdoni, sóc la secretària. Venia a dir-li que la Meritxell ja està al seu despatx. La va triar en Carles i tot això ho sé perquè ho he buscat a la Viquipèdia. Meritxell! Oh, quin honor, president! Vinc carregada de propostes, d'il·lusions i d'aquests carmelets per la tos per si algú té mal de coll. Aquest és l'esperit, oi que sí, Elsa? Sí, xotxe piruli! Treballar colze a colze amb en Quim per construir la República Catalana és l'honor més gran al que una persona pot aspirar. Ara m'he emocionat. És la cosa més maca que m'han dit mai. I la primera, vaig a buscar uns clèenecs. Fot el cant d'aquí! Fuig d'aquí ara, que encara ets a temps! Però que és broma? No, el que és una broma és aquest govern. Aquest moriràs de fàstic. Torna a la Diputació. Què hi feies allà? Senyalitzava en carreteres comarcals. Oh, això és mil vegades més divertit que estar aquí tot el puto dia parlant de llaços grocs! Treu-te això! Però com? Sí. Té, posa't el paracaigudes. I salta! Salta ben lluny, sense mirar enrere! Però què li diràs, en Quim? És igual, vaig estudiar Harvard. Alguna cosa intel·ligent se m'acudirà. Tinc estudis de salut i crec que si salto des d'aquí... Meritxell, estàs bé? Sí! He caigut sobre els carmelets per la tos! M'han salvat la vida! I la Meritxell? L'han abduït! Només n'ha quedat això! De debò? Sí, un ovni! Gegant! S'ha posat sobre la plaça Sant Jaume i... ha tirat un raig i paf! Elsa, se'm fa molt difícil de creure... L'Afni portava una bandera espanyola! Cas un tot! Aquests espanyols se les pensen totes! Oh, Elsa, però això vol dir que et quedes! Seguirem treballant junts! Bé, total, jo tampoc tinc res millor a fer. La bomba de neutrons! Amb això destruiré Gotham City. Sóc Batman. I tu, pingüí, no aniràs gaire lluny. El ratpenat! Quina por! I qui m'aturarà? Tu i qui més, eh? Què passa? Que en aquesta ciutat no hi ha superherois de debò? Entrega't si no vols que et faci servir per fer croquetes! No! La tieta del procés! Tu no tens lloc en aquesta ciutat, perquè els carrers seran sempre nostres! Fugim! Fugim! Els carrers seran sempre nostres! Aquesta merda! Has caigut a la trampa del Fairy! I ara prepareu-vos per la mirada d'odi! No! No, la mirada d'odi no! La mirada d'odi no! Sisplau! La mirada d'odi no! La lleu és boníssima! Pots saber què és aquesta merda. El superheroi sóc jo. Porto dècades salvant el món. Accepta-ho, estàs acabat. Ella els supera a tots. Un respecte, que tinc un Batmòbil i he salvat de la delinqüència a Gotham. I ella pot destrossar cotxes blindats llançant-los clavells. Bam! Mira, el dia que puguis fer plorar mil policies mirant-los malament, em truques.
I el policia és amb una mirada. Això és absurd. Sí, que ho he llegit en un còmic espanyol. Això no és un còmic, és un diari. Espanya és el mateix. El jutge Marchena ja forma part de les nostres vides, però com és el seu dia a dia fora dels tribunals? Com desconnecta de la feina? Buenas noches. Vamos a dar inicio a la sesión de la cena familiar. Llamo a cenar al señor tío, la señora tía, el señor primo y la señorita sobrina. Hola, ¿qué tal? Buenas noches. ¿Cómo estamos? Sentados, por favor. Perfecto. Con la venia, comunicarle que la cena consistirá en tortilla de patata, puesto que ante la perspectiva de estar toda la tarde encerrado en la cocina, este tribunal no tenía chichi para farolillo. No, no, vamos a ver. Le ruego encarecidamente no utilice ese lenguaje coloquial. No, no, pero es que no, no. Paco, sirva la tortilla, por favor. Mientras tanto, señor primo, ¿puedo preguntarle por su hijo al que esta sala hace ya meses que no ve? Claro, tengo aquí la prueba pericial C25J, donde se puede ver a mi hijo jugando a fútbol. No, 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 no. Pero... nada de imágenes, nada de imágenes. Cuando llegue la fase documental, esta sala revisará todos los vídeos con sumo aburrimiento. A ver, con la venia, sí. Este tribunal tiene tanta hambre que va a empezar a comerse las puñetas de la toga. ¿Podríamos proceder a la fase ingestiva? Proceda. Sí, vamos a ver, señora esposa, cuando acepté de venir a esta cena, no se me comunicó que la tortilla llevaba cebolla. Oh, pero bueno, estas acusaciones son gravísimas. Pues sí. Se abre causa penal contra la señora tía. Paco, pon el cartel. Buenas noches, primera sesión del juicio a la tortilla tumultuosa. Tiene la palabra la señora tía. Gracias. Señor marido, en la convocatoria legal de esta cena se comunicó a todas las partes vía WhatsApp que la tortilla llevaría cebolla. Si usted no atendió al mensaje, esta sala no tiene la culpa. Protesto. Mi persona nunca leyó este WhatsApp. ¿Qué tal? Vamos a ver, señor abuelo. El desconocimiento del WhatsApp de la cebolla no le exime de su responsabilidad de comer lo que hay en el plato. Pero, la señora esposa sabía de antemano que a mí no me gusta la cebolla. Llamo a declarar a mi testigo sorpresa, Julián Pacheco, amigo de la familia. Pero no sabíamos que venía Julián. Sí, señor Pacheco, ¿puede sentarse, por favor? Señor Pacheco, tengo que preguntarle si ha sido usted procesado por algún delito. No, pero una vez pirateé Canal Plus para ver tetas. Bien. ¿Conoce usted o tiene algún tipo de relación con la acusada? Los viernes quedamos para bailar Coyote Dax. Señor tío, por favor, proceda con sus preguntas. Bueno, vamos a ver. El 7 de marzo de 2016, cenando en nuestra casa, usted pudo observar cómo mi persona emitía una queja sobre la cebolla en la tortilla de patata, donde dije textualmente, esto no es tortilla ni es nada, es huevo con cosas. ¿No es así? No lo recuerdo, no me consta. No hay más preguntas. Protesto. Está incurriendo en falso testimonio. Bueno, ¿cómo voy a incurrir en falso testimonio si yo vengo siempre a comer la tortilla el viernes? Y a comer Julián, con, ¿cómo con la tortilla de cebolla. Sí, siempre. A ver, vamos a ver, que yo no... Orden en la sala, por favor, orden. Vamos a ver. En vista de la situación embarazosa, este tribunal propone dejar el caso de la tortilla visto para sentencia. Muy bien. Y ahora vamos a relajar un poco el ambiente con un verso de la señorita sobrina. Por favor, proceda. Ya verás tú ahora. Cuando ya es primavera, me desborda la emoción de ver lindas florecillas y a los Jordis en prisión. ¡Ole! ¡Ay, ay, ay! ¡Ay! Está guapa tu vida, ¿eh? Lilla, al centro de Polonia. Good evening, Minister Borrell. Hello. I'm happy to be here.
Did you enjoy Polonia? Look, no. The gag of Pedro Sánchez was offensive, tendentious, and a big nerd. According to Twitter's reaction, the 70% of our audience liked it. The audience can eat my Spanish eggs. But the audience... Stop it. Stop it, stupid. You are lying like a bellaco. The entrevista is finished. Please, Minister. Please, ¿qué, eh? Ahora, please, ¿no? When I am infatuated, entonces, please. Pues mira, no. Goodbye, table. Minister. Minister what? I don't like listillos like you. And these glasses? Oh. Very cool, no? Look. Do you like this bander? Eh? Look. Look what I do with your bander. I am Josep Borrell and I want respect. I am a minister. I want respect. Look, my assessor says that la he liado parda. And it's better continue with the entrevist. So I can continue with the interview? Yes, of course, yes. I'm not violent. I'm not independentist or an Indian.